Jim, Jiminy, Jim, Jiminy, Jim, Jim, Cherie. A sweep is as lucky can be. Deixem estar els musicals. Som als jardins de Santa Clotilde de Lloret de Mar, a dues veus. Gent anònima, però que canta molt bé, tindrà l'oportunitat d'actuar amb el seu cantant preferit. Avui hi ha roba estesa. Serà un espectacle molt gran. La última persona que hauries de preguntar perquè sóc la becària. Has preparat els cafès, has fet fotocòpies i tot això que fan els becaris. Això no. Ara ja els becaris han passat a un altre nivell. Pues ara, però si a la meva època nosaltres fèiem això. Ara mateix estic fent les fotos. I t'ho dic que sí, s'hi posa bé, eh? Cristian, s'hi posa bé. Mira quin entorn més privilegiat. Mira, això ja... Ara se m'han anat, tu. A veure, aquest noi ens porta al huerto, eh? Escolta, podeu fer volar drons aquí, ja teniu permís. Ets tu la jefa o què? Jo no sóc la jefa, jo sóc la del making of. Stop, stop! Porto un rasclet perquè es vegi bonic al terra, porto un parasol... Perquè... Ets producció. Sí, entenc que sí. I batxillera també, eh? Bravo. En l'època de pandèmia, la gent es torna més sorda. Quina pregunta de xula! Una pregunta pel tècnic de so. I potser escolten més, els hi molesta més tot, de seguida s'emprenya tothom... Què tal? Com estem? Molt bé, doncs aquí treballant una miqueta. Sí, home, treballant ara mateix. Ens dediquem a proveir de solucions de producció en set i jo estic com a unit manager. Sembla que m'hagis parlat un xino ara mateix, eh? Te n'encarregues de repartir walkies, eh? Pel que sí, també porto la comunicació. Ui, mira què tenim aquí, el que porta el unit manager, tu que està dinant i ha deixat el cavall aparcat aquí. Sou bombolla roba estesa. I algunes vivim juntes, o sigui que ja és... I de fet, el confinament ens va servir ja per preparar temes en acústic. No estàs gaire d'acord, tu, eh? Sí. El que passa que just abans del confinament vam fer una aposta a canviar la nostra sonoritat cap a algo més electrònic. O sigui, el confinament us ha desviat una mica del camí que teníeu, eh? Bueno, el confinament no. El que ens desvia és que no hi hagin ajudes perquè es puguin realitzar concerts. Fasca. Pam. Estan aquí dintre. Hola. Quin surto, eh? No m'ho esperava, la veritat. Vosaltres sou músiques, també, no? Vull dir, sí. No sou allò que canteu a la dutxa, feu alguna cosa més. Això també, però també estudiem, sí. Quedeu-vos amb aquestes cares, home, que sou... Hola. D'aquí res, molt pocs minuts coneixeran aquestes noies. Tenim moltes ganes de veure com són. Nervis. Sí. Ah, que estan arribant i ara entraran aquí i se'ls trobaran de cares. Ai, ai, ai! Ens ha costat molt decidir, ja ho hem dit. I finalment, roba estesa decideix que volem cantar La nit és nostra amb...